Aquests dies l'activitat és intensa al circuit de Montmeló. Hi ha sobretot dos punts en què s'estan fent una sèrie de millores per millorar la seguretat dels pilots. Una d'aquestes millores és en aquest punt, a la corba 12, dins del terme municipal de Granollers. Aquí, el juny de 2016, Lluís Salom va patir un accident que li va costar la vida. Ara s'està ampliant la distància entre la pista i el mur de protecció per guanyar seguretat i s'han eliminat tres tribunes estables que hi havia. A la vegada, les màquines treballen per asfaltar uns 4.600 metres quadrats de pista. És la segona vegada que es fa des de la inauguració del circuit i el primer cop va ser l'any 2005. Les dues obres han d'estar acabades a finals d'aquest mes per poder fer els tests de Fórmula 1 del mes de febrer.